Benvinguts i benvingudes novament aquí a la Finestra de Televisió, precisament per tancar aquesta setmana curteta, perquè aquest divendres ja serà festiu, cap de setmana, ple de castanyada, Halloween i tot el que vulgueu. Precisament no venim a parlar d'un aspecte tan d'actualitat 100% com és aquests dies, però sí que és d'actualitat recentment per al Garrotxa Emprèn, que es va celebrar aquest dimarts a casa nostra, però també parlarem de temes d'emprenedoria i d'actualitat d'aquí a casa nostra. Per fer-ho, hem convidat a la Gemma Canalies i a la Pili Riol. Benvingudes a les dues, com esteu? Molt bé, moltes gràcies. Bé, jo crec que la pregunta és obligada, us les trasllado les dues, com va anar aquest Garrotxa Emprèn d'aquest dimarts, una mica de balanç, xifres que pugueu tenir, suposo que valoració positiva, no? Sí, doncs realment, bueno, llavors també la Pili ja ho acabarà de comentar, però en general la valoració és molt positiva. Si tornem una mica enrere, una mica l'objectiu, sobretot d'aquest esdeveniment, és el fet de visibilitzar i promoure tot el que és l'activitat emprenedora. Però, com sempre diem, no és l'activitat emprenedora el fet de crear un projecte, sinó de potser fomentar, visibilitzar aquesta actitud emprenedora que creiem que hauríem de tenir tots, doncs, al llarg de la nostra vida. També que l'emprenedoria no té edat i no hi creu o no té àmbits concrets, sinó que és obert i en molts sentits. Llavors, ara ja aquest any hem fet els 10 anys, per tant, ja diem, és un esdeveniment molt consolidat, és un esdeveniment que ens ha anat funcionant molt, però a més que hem anat adaptant en els darrers anys, que recordo vam començar primer, crec que era una setmana amb diverses activitats, en alguns moments també ho hem desenvolupat durant 15 dies. Llavors, concretament, ara aquest darrer Garrotxa Emprèn, ahir justament vam fer una... Perdona, aquest dimarts vam fer una jornada que vam fer al Turín, en el qual vam fer una taula rodona, que hi havia dones empresàries referent en el món empresarial. Penso que va tenir un èxit increïble, o sigui, són experiències de dones emprenedores d'aquí a la comarca, i tant si han creat un projecte com si algunes també que porten i porten en si, estan liderant tot un equip de treball per fer accions per la comarca, en aquest cas també hi havia la Torina Serra de Turisme Garrotxa, però una mica el que es va conversar en aquesta taula és el fet d'aquest esperit emprenedor, de l'actitud emprenedora i de com emprendre projectes, fer que quadrin pressupostos, liderar equips de treballs, etcètera, etcètera. Després en parlarem, si no, però va ser una taula molt positiva i que va crear molta xarxa entre elles mateixes, i inclús del públic que hi havia també va inspirar moltes persones dels oients que estaven escoltant. I per altra banda també vam fer tota una taula rodona, en el cas que vam posar en comú, hi havia diferents entitats d'aquí a la Garrotxa, en què teníem l'associació En Xarxa, el Garrotxa Tech, Euram, bueno, i el Fòrum Carlemany. I entre ells el fet de parlar una mica de la importància de treballar en xarxa, però treballar en xarxa què significa? No? Que si treballes conjuntament, que multipliques oportunitats, connectes sobretot molt de talent i fa que l'impacte sigui molt més gran i molt més durable en el temps. Aquest és una mica el resultat que va sortir. I a part, després vam fer una dinàmica també amb la Maria Batet perquè entre les persones també es trobessin. I vam acabar també amb molts del PTT, que van fer un treball excel·lent, no?, que també van oferir una mica el seu producte. Però més enllà del que vam oferir, del que es va oferir ahir, doncs també ja havíem fet la setmana passada un teatre pels centres educatius, que és un teatre que a més ha dissenyat i ha creat una garrotxina, una olotina, i més enllà d'això també vam dur a terme l'activitat del Dream Big, que en aquest cas, tots els centres educatius també, aquest any teníem cicles formatius i batxillerat, que els llancem quatre reptes a través d'una dinàmica concreta, i en quatre reptes és que és impactant els resultats que surten i el talent que tenim de tots aquests joves d'aquí a la comarca, en aquest cas. Per tant, penso que la valoració inclús d'aquest any ha estat extremadament positiva, tant pels participants, per els temes que s'han tractat, però a més per l'impacte que ha tingut, tant als participants com també amb la població. És una mica de resum. Pili, suposo que en aquesta línia que comentava tot plegat, la Gemma, valoració positiva, i també comentava, no?, 10 anys consolidats ja, un aspecte com aquest. Sí, a més que un esdeveniment d'aquest tipus el que vol és això que deia abans la Gemma, no?, de visibilitzar el que s'està coent a la nostra comarca, no?, posar en valor les activitats, les persones que les porten a terme. S'ha de donar a conèixer tant als nostres joves com a la ciutadania en general el que s'està fent a la comarca. Per exemple, en dades d'emprenedoria, del Servei d'Emprenedoria,
La majoria són dones, per tant, les dones havien d'aparèixer en el Garrotxa Emprèn, no? A més, amb tot tipus de projectes diferents, de diferents magnituds, diferents trajectòries, tant empresarials com associatius, no? Com en el cas de Turisme Garrotxa, però perquè es vegi això, l'actitud, hem de potenciar i hem de donar a conèixer aquesta actitud emprenedora, una cosa que va sortir a la taula de les dones referents, no? Que és que emprendre és aprendre, no? Per tant, l'aprenentatge serà continu al llarg de la vida. I emprendre implica això, que es pot emprendre en molts àmbits diferents, les actituds i certes pautes són iguals en tots els projectes i sempre serà un aprenentatge. Si ens surt bé, serà genial, i si no ens surt tan bé, serà un aprenentatge que podrem replicar en altres projectes al llarg de la vida. Ara que comentaves això, el nivell d'emprenedoria a casa nostra, que la majoria són dones, potser és un aspecte, no, que va trencant aquells tabús, diguem-li com vulguem, però que és una xifra, no, i un aspecte que els últims anys aquí a casa nostra també és un motiu d'orgull i que l'emprenedoria no té gènere, no? No en té gènere, té actitud. Actitud. Té actitud, sí. Perdona, ahir es va tractar molt el tema de l'actitud, sí. Però sobretot a la taula, tant a la taula de dones emprenedores com amb la que hi havia de les associacions, parlaven de la importància de la il·lusió, de tenir passió per les coses, i inclús una de les dones emprenedores va dir: jo quan vaig emprendre vaig deixar de treballar. O sigui que és el fet d'anar cada dia il·lusió, amb il·lusió i amb la motivació que té per tirar endavant el projecte de la seva vida, en aquest cas. I que no és fàcil, que també ha sortit, hi ha tot uns reptes, però això forma part de la mateixa emprenedoria. Però, saps, es va parlar molt d'aquesta actitud i de que hi ha il·lusió, que hi ha la motivació, i que quan a vegades emprens, com deixo de treballar, no? Em vaig quedar també amb aquesta, amb aquesta frase. Ara comentàvem, l'emprenedoria no té gènere, té actitud i té perfil, és a dir, hi ha un perfil concret de persona que emprèn, és a dir, una persona de certa edat o en situació laboral que, per exemple, està en una feina o està còmoda, que té un projecte des de feia molt de temps i que ara l'ha pogut fer realitat, o és un perfil molt, molt variat, la persona que emprèn a dia d'avui? Les dades del servei dels últims anys, a més es van mantenint en els últims anys, el perfil és femení, d'una edat entre 30 i 45 anys, amb estudis superiors i amb feina. Val? Normalment s'arriba a l'emprenedoria o bé per una cosa que sempre he volgut fer i ara és el moment de fer-la, o bé per un canvi de vida, que això també va sortir ahir en les tertúlies, a la taula rodona que parlàvem, no? Un canvi de vida, de dir, ara estic en un moment de la meva vida que vull fer una altra cosa que sempre m'ha agradat, o no, o algo que sorgeix ara, i que això va molt vinculat amb el fet de ser dona, ho vull planificar bé. Sí? És a dir, vull avaluar tots els riscos, vull saber allà on em poso, i almenys les persones que passen pel servei d'emprenedoria, aquesta característica és molt habitual. És a dir, anem a planificar-ho bé pel canvi de vida que suposa, no? Per veure, avaluar, és molt important en emprenedoria avaluar els riscos prèviament. Emprendre és risc també, és actitud, però també és risc. I és molt aquest perfil, eh? Fa molts anys, arrel de la crisi del 2008, que ara ens cau molt lluny, però és veritat, llavors hi havia molt una emprenedoria d'autoocupació. És a dir, com que no hi havia feina, no? O hi havia una crisi important, doncs la gent volia emprendre per tenir feina i poder tenir ingressos. Ara no es viu tant, almenys les persones que passen pel nostre servei, no es viu tant des d'aquesta perspectiva, sinó doncs això que deies, el projecte que jo vull fer, el que sempre m'ha agradat, que potser ha sortit d'una afició, que potser ha sortit d'una tradició familiar, potser una cosa que he vist en algun lloc i vull replicar, que s'ajusten al meu moment de vida i abans de fer-ho ho vull planificar i vull conèixer tot el que implica i tot el que dependrà de mi. Per la gent que ens vegi, a dia d'avui és fàcil, si m'ho deixeu dir així, ser emprenedor o emprenedora? Hi ha facilitats o el camí és fàcil o també hi ha alguns no entrebancs, sinó que has de fer alguns passos concrets i costa arribar a ser emprenedor? Jo penso que res no és fàcil en aquest cas, el que passa que l'actitud, i depèn com enfoquis o com ho gestiones, no, es pot anar evolucionant d'una manera o una altra. Mira, jo voldria posar realment molt en valor, per exemple, tota la tasca que a més que es fa des de Dinàmic, en aquests assessoraments personalitzats, és perquè a vegades tots tenim idees, moltes idees, tenim ganes de fer coses, de desenvolupar algun projecte, i jo sé, des de Dinàmic, per exemple, concretament la Pili
atenes centenars de persones i que entren amb una idea, amb una il·lusió de negoci, i la Pili, una mica la teva feina és aterrar, posar-hi números. Exacte, sí, sí. És posar-hi números, i perquè hi ha coses que tenen un cost, que has de saber com sufragar aquests costos, i per molta idea que tinguis, jo penso que fas una, de veritat, Pili, vull dir, un treball excel·lent en el fet d'acompanyar totes aquestes persones, de dir, perfecte, tens aquesta idea, però hem de saber tocar de peus a terra, fem un pla de viabilitat i tot, bueno, tots els avantatges i els inconvenients que pot tenir per poder emprendre realment aquest negoci. Perquè hi ha coses que no són fàcils i tens unes despeses fixes, i per molta il·lusió a vegades que tinguis, sí que s'ha de saber també aterrar en aquest cas, això sí. En aquesta línia, Pili, et trobes casos que ara comentava la Gemma de ve una persona amb una idea i tu li dius, ep, hi ha això, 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 i la persona potser convida dia o es tira enrere, ha passat mai, o més que tot és l'altra banda que es tira endavant? Bueno, jo a vegades tinc la figura de l'advocat del diable, clar, que això ho dic, fa gaire ho he acabat de dir, no? En el sentit de dir, bueno, a vegades és com deia la Gemma, és posar els peus a terra, no? Dir, la il·lusió, això és com l'enamorament, la il·lusió et fa veure només la part positiva. I no és que hi hagi part negativa, sinó que hi ha realitat, no? I hem de casar la il·lusió amb la realitat. I sí, és veritat que de les persones que passen pel servei no totes acaben engegant negoci, això també és veritat. Mm. Per què? Perquè tenen aquesta inquietud, venen a saber, quan saben a vegades el marc legal o l'encotillament que s'ha de portar administratiu no els hi casa amb la idea de negoci que tenien o la idea que ells pensaven. I llavors és això, ajustar-te molt en el moment vital que està la persona i amb els seus coneixements, anar treballant aquesta idea perquè es pugui convertir en un projecte viable i que es pugui consolidar en el temps, perquè té risc, però tampoc cal anar amb els ulls clucs, no? Davant d'una situació tan important com és engegar un projecte, sí. Sigui de la mida que sigui. Sí, però tot molt agraït, eh? Quan aterres, sí. Ben planificat, jo no conec a ningú que hagi dit, ostres, moltes gràcies, perquè ahir tenim un cas de la Vivi, no? Que va començar en petit, que mica a mica ha anat creixent. A vegades també venen persones que volen reorientar el seu negoci, després de X temps veuen que potser altres, hi ha altres oportunitats de negoci, i aquí també, déu-n'hi-do la quantitat de persones que s'atenen per reorientar o buscar nous models, noves línies, etcètera, etcètera. També és cert que en el moment en què estàs fent la planificació, i no estàs en el món real, sinó estàs en el món de la il·lusió, hi ha certes coses que treballem o que posem sobre la taula que es veuen llunyanes. Uh-huh. Llavors, quan jo ja tinc certa trajectòria en el meu negoci, veig la importància d'allò. I és com dir, vale, doncs tornem a repassar això, però com amb dades reals, no? Amb la meva situació actual. I és aquestes reorientacions que fem, o que no és reorientar moltes vegades, és com posar en ordre la realitat i posar com un camí, no? per nous objectius, però amb un coneixement que passem de l'ideal, no? o la teoria, a quan ja han fet pràctica, anem a veure com ho adaptem a això. Llavors sí que és molt personalitzat, perquè cada negoci, cada persona i cada manera de portar els seus projectes són diferents. Mm-hmm. Parlant d'això, a mi també m'ha una altra paraula al cap, que és el talent. Sempre es parla, no només a nivell olotí, sinó que llegim moltes notícies a molts llocs de Catalunya, ja a nivell estatal i europeu, retenir el talent, Gemma. Això és molt fàcil dir-ho, però molt difícil fer-ho. Sí. O mica en mica s'està aconseguint a nivell de casa nostra retenir aquest talent i donar els serveis necessaris perquè aquest talent es quedi a casa nostra? Sí, de fet, estem treballant en molts projectes, moltes accions diferents, inclús tenim un pla de talent des de Dinàmic en el qual estem començant a desenvolupar moltes accions. Per això, i acabes més que dir retenir talent, a vegades com promocionar el talent que tenim. I ahir a les taules també sortia moltíssim. I ahir penso que també es van donar a conèixer, per exemple, hi havia un talent entre les taules que ni les mateixes persones es coneixien entre elles. Mm-hmm. I a vegades, potser nosaltres, és la feina de buscar espais perquè tot aquest talent pugui connectar. Saps? Igual que quan vam parlar amb les taules de que hi havia les associacions ja fan això, connectar el mateix talent. Però les taules que hi havia ahir també vam aconseguir connectar el talent. Per tant, el fet de visibilitzar aquest talent, i perquè en tenim un potencial, aquesta comarca, i penso que a vegades és
que com el donem a conèixer, com el connectem entre ell, per simplement per després, ja potser automàticament ja farem també captar inclús molt més talent. Que fa falta, també, perquè també parlant amb el sector empresarial, també ho veiem i diuen que ens fa falta en persones, saps, per treballar i que talent i com podem fer-ho per captar talent. No és fàcil, però sí d'alguna manera és com posicionem la nostra comarca, saps, amb quines cadenes de valor, també per atraure aquest talent. I el talent també va associat amb moltes altres coses, en aquest cas, que aquí, vas dir que la gent ens coneix també a vegades per la naturalesa, per la gastronomia, no? El paisatge que tenim, però potser seria interessant també de donar a conèixer, visibilitzar tot aquest sector empresarial que tenim de diferents àmbits, que justament també en aquest cas en parlàvem, per fer captar aquest talent, no només perquè ens vinguin per aquell paisatge, sinó perquè és un bon lloc per estar, un molt bon lloc per treballar-hi i a veure mica en mica anar treballant en aquestes línies. Suposo que reafirmes, no, Pili, això, que hi ha molt talent, i ara ho comentàveu, que per exemple a Garrotxa Emprèn vèieu, no?, que ben bé potser la gent no coneixia el de davant, el talent que potser havia al davant i fins i tot que podia haver-hi una connexió entre ells, no? Sí, sí, per això activitats d'aquest tipus van molt bé per donar a conèixer i perquè la gent tingui l'oportunitat de conèixer el que s'està fent i es coneguin entre ells. També voldria puntualitzar, i referent amb el talent, penso que és una cosa important, que són les accions que fem amb els centres educatius. En aquest Garrotxa Emprèn, igual que en els altres, sempre hem procurat fer activitats per als centres educatius perquè els joves coneguin el talent de la comarca i que són el talent del futur, les persones que treballaran a la comarca del futur, doncs que coneguin el que s'està fent perquè tinguin ganes de treballar en el seu territori, no? I, bueno, tant el taller d'innovació que vam fer com aquesta activitat de teatre, com una persona a través d'un treball de recerca que es fa a escola ha fet una obra de teatre que ara gira, és visibilitzar totes les opcions de talent. Ahir, per exemple, també vam comptar amb aquests joves que van venir, van participar de les taules per conèixer aquests casos referents tant als integrants de les associacions com les persones que lideren projectes, ja siguin homes, dones, és igual, ja tenim molt de talent. Jo penso que això és important i és una feina també important pel que fa al talent comarcal, és a dir, reconèixer el talent que ja tenim i posar llavor pel talent del futur. I per últim, ara que et tinc aquí, Gemma, també voldria preguntar que fa pocs dies va recollir un premi de la Unió de Polígons Industrials de Catalunya. Sí. Suposo que també, no?, contenta de rebre aquest premi, no? Sí, no, i tant que sí, estic molt agraïda, és una il·lusió, però també dono les gràcies a totes les persones que ho fan possible, perquè això ben bé també va venir, no?, per al foment de l'associacionisme empresarial i rebre aquest reconeixement, ja sé que a vegades perquè hi soc, perquè soc a sobre, però clar, ho faig conjuntament amb moltíssimes persones, per tant, jo per mi aquest reconeixement també és a totes les persones que fan possible, tot i la meva insistència a dir trobem-nos, parlem, fem-ho i sobretot per la consolidació també d'aquests fòrums industrials que també va ser, i això vol dir que passen coses, però si passen coses és perquè hi ha moltes persones al voltant que fan que passin coses. Jo sí, sí, molt agraïda, molt contenta, però també donar les gràcies a totes les persones que ho fan possible, i tant que sí. I amb això, amb el tema dels fòrums, és que hi ha un esperit emprenedor dins el marc d'aquestes trobades empresarials, ara que hem fet l'aprovació inicial de la Peu de les Mates. A dintre també s'hi cou una emprenedoria i s'hi cou aquest esperit, que penso que és el que hem de posar també en valor a la comarca i veure si mica en mica, entre tots, això ho visibilitzem. Doncs tant de bo sigui així, perquè hi ha molt talent a casa nostra, emprenedoria, com hem escoltat avui, gràcies a la Gemma i la Pili, gràcies a les dues per venir avui al Sofà a la Finestra i donar a conèixer el talent que tenim a la comarca, que en tenim molt i que mica en mica això ens anem coneixent tots i anem creixent com a comarca. Gràcies a les dues per venir avui al Sofà de la Finestra. Gràcies a vosaltres. I ara deixeu-me que us parli de com és treballar en una cooperativa en la qual les persones en són copropietàries i reparteixen els beneficis de l'empresa. Hi havíeu pensat mai? Perquè pot ser que a Consum tingui la feina que busques, una que et permet conciliar i gaudir de 5 setmanes de vacances i que t'ofereix avantatges que només trobaràs en una cooperativa. Imagina't ser part d'un equip unit que pensa en les persones i en el seu desenvolupament. Sona bé, oi? I si et dic que busquen persones com tu, entra al link que apareix en pantalla i troba-hi les ofertes disponibles a prop teu.